Aquest és el Departament de Microbiologia de l'Hospital Can Mises, l'espai on els científics analitzen les mostres que determinen si un pacient està contagiat de coronavirus. L'arribada de la Covid-19 va suposar en aquesta àrea una autèntica revolució, ja que fa un any no estava preparada per fer front a la malaltia, tant i com reconeixen els coordinadors del laboratori. Quan va començar, aquí no teníem res, aquí no feien res de molecular, era una secció de microbiologia, però només es feia de bacteriologia. Nosotros en la primera ola todavía dependíamos de mandar las pruebas a hospitales externos. Des de llavors, el departament ha estat en constant adaptació. El servei ha anat creixent en autonomia i en agilitat. Y Salud contempló y vio que esto iba para largo y dotó a todos los hospitales de la maquinaria y analizadores necesarios para poder desarrollar y realizar las pruebas de coronavirus en el propio centro. Per aquestes màquines han passat prop de 153.000 proves, en el que durant la pandèmia arriben a analitzar-se més de 1.200 mostres diàries. Carlos recorda el moment en què es va detectar el primer positiu al laboratori. Como ya imaginamos que sería positivo, ya estábamos aquí todos expectantes mirando a ver el tiempo que le quedaba. Cuando salió, pues bueno, te puedes imaginar enseguida. Se corrió la voz por aquí por todo el laboratorio. Els coordinadors reconeixen que han estat 12 mesos de feina i aprenentatge que han suposat una evolució important per al departament. Suposa que el personal que teníem aquí s'ha entrenat molt i ha tingut que llegir molt i aprendre molt, i a nivell personal és un repte aconseguit. Un repte aconseguit que al mateix temps és el punt de partida per ampliar les prestacions del servei. I és que ara aquest laboratori està capacitat per assumir la detecció de molts altres tipus de malalties.